estem al pont del baixador de Torrebonica. Vinga. Anem cap a l'esquerra. Farem una volteta. Farem petit de la Maribel una mica, que es cansi. I bueno. Estàs bé, noia? Aquí farem una volteta i ja... En 50 en tindràs prou ja. En portem 42. Dia... El col·lega. Deixa anar, mira-lo. Deixa anar el... Ai, Déu. Inútil, que era inútil. Va, aquí estem a l'indret aquest. Una espècie de seients. Has vist quin pogatge m'ha fet aquell, Maribel? No. I no dice ni pío, No dice ni pío el pogatge. Lolla, para que veas. Yep. Ya, nano, buen día, ánimo, que no decaiga. Cachis lolla, el niño. Apa que comencem ja amb elèctriques de bon petit. Bon dia. Comencem amb les elèctriques de bon petit, ja. Bon dia. El ciclisme de veritats d'aquí 10 anys ja no existirà. Això de pedalejar. Sois unos malditos. A la dreta. Vols tornar a passar pel corriol aquell? Així n'aprens, home. Bon dia. Així agafes tècnic, que no poden deixar el cotxe a casa. Han de vindre amb el cotxe fins al bosc. No vull callar. Però contaminen, com Mariel, de l'ambient. Sí, home, sí. Ja, doncs que agafi una cadira de rodes, elèctrica.
dia. Bueno, què vols fer-hi? C'est la vie. Bon dia. Bon dia. Hola. A la dreta. Bon dia. Bon dia. Tira cap avall. Adéu. Voy. Volando voy. Y volando vengo. Bon dia. Bon dia, noi. Bon dia. Cap aquí. Vale, tira-li. On estàs, que no te veo? Molt bé, carinyo. Bueno. Ponte la motxilla al mig, que la portes al cantó. Perpeta-la una mica més. No? No hi sé anar, eh? Aquí estem ja, Torre Bonica, en direcció a l'hospital, ok? Bon dia. Bon dia. Oi! Bon dia. Ah, dona, firma un poco, va, ya te dejo.
Vinga, però has d'apretar fort, va. Ah, bueno. Bueno. Oh, Déu. Bon dia. Hola. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bueno, aquí estem caminant pel que ve de l'hospital. Ja veieu com està de ple el dia avui. Adiós.